ordinària de ple de l'Ajuntament de Móra la Nova quan són 8:15 d'avui dijous 29 de gener. Primer punt de l'ordre del dia, aprovació, si escau, de l'acte de la sessió anterior de data 23 de desembre de 2014. L'acte ha estat repartida a tots els grups. Alguna observació perquè es pugui aprovar? Si us sembla, l'aprovem per assentiment. Gràcies. S'aprova i passaríem al segon punt. Aprovació, si escau, de la modificació parcial de l'article 22 de l'Ordenança de Convivència Ciutadana i Ús dels Espais Públics de l'Ajuntament de Móra la Nova. Hola, bona tarda. El punt en concret, doncs, es tracta d'una modificació d'una ordenança, la de convivència ciutadana, concretament pel que fa al seu article 22, que parla de la contaminació acústica, i en concret amb la seva descripció, que diu: és prohibit d'emetre qualsevol soroll que alteri la tranquil·litat veïnal, i diu actualment especialment entre les 21 hores i les 8 hores, excepte quan provingui d'activitats populars o festives. La modificació consisteix especialment serà, doncs, en lloc d'entre les 21 i les 8 hores, serà entre les 23 hores i les 8 hores. Gràcies, secretari. Com es va informar en comissió informativa, hi havia hagut els últims mesos una revisió d'aquesta ordenança per una percepció que va fer notar que l'hora màxima era les 9 de la nit i que una mica el sentit general de tothom i el que havia sigut sempre era a les 11, i probablement se podia deure algun error o que és el més lògic era corregir aquesta hora límit, per tal també que no hi hagués que no pogués ser objecte de controvèrsies, perquè és una hora molt propera a les 9 de la nit i en canvi a les 11, doncs, és una hora ja una miqueta més tardana. Alguna observació per part dels grups? Doncs, si us sembla, passem a votació. Vots a favor? Gràcies. S'aprova per unanimitat. Passaríem al tercer punt de l'ordre del dia, que seria l'aprovació de diferents mocions. Hi ha tres mocions presentades, dues per part del grup PSC Innova i una per part del grup d'Esquerra Republicana. Com que per ordre d'arribada les dues del grup del PSC Innova van arribar primer, si us sembla, comencem per aquestes. Fernando, tu mateix, si les vols presentar. La primera és una moció que és una sèrie de mesures per recolzar el sector agrícola del nostre poble. La llegiré bàsicament, exposició de motius. S'està produint una reducció constant del pes de l'activitat agrícola professional per part de convidatants i veïns del terme. Per contra, no s'està produint una reducció en les hectàrees de conreu treballades, i això s'explica des de dues vessants. Primera, la profinanciació del sector fa que un major nombre d'hectàrees conreades estiguin cultivades per un menor nombre de pagesos, a títol principal, característica necessària per la viabilitat econòmica de les explotacions agràries actualment. Per altra banda, l'explotació familiar es manté en vigor donada la seva orientació principal, molt menys professional i més encaminada a l'autoconsum i a l'autorització lúdica d'aquestes finques. Que cada cop més convidatants de Móra la Nova fa una utilització lúdica i esportiva dels camins del terme, independentment de l'utilització purament agrària pel transport de productes o moviment de maquinàries i tractors. Que, per tant, podem concloure que el terme de Móra la Nova és un terme petit, però que encara es manté força endreçat degut a l'esforç particular de propietaris, conreadors i usuaris de les finques agrícoles. Que el nostre grup creu que aquest esforç particular s'ha de recolzar des de l'Ajuntament per tal de potenciar i promoure l'activitat agrícola al nostre terme, tant pel que fa als agricultors professionals com als agricultors a temps parcial o usuaris de lleure. Per tot això, el grup municipal de Nova PSC-PM a l'Ajuntament de Móra la Nova somet a votació la següent moció per ser aprovada total o parcialment, i en la que instem les següents actuacions. Primer, planificació i promoció de cursos de formació especialment adreçats a aquest sector. Potenciar i fer difusió via web, xarxes socials, etc., de l'activitat realitzada per la cooperativa i per totes aquelles botigues del poble que venguin productes agraris directes de pagès, productes, horaris de botiga, promocions, etc. Continuar potenciant com a regals institucionals els productes agrícoles locals de temporada, oli, vi, fruita dolça, fruita seca.
neteja de les vores dels principals camins de titularitat municipal que darrerament estan degradats i bruts de la seva utilització intensiva. Arranjaments de camins concretament, bueno, arranjar el ferro del camí anomenat cadastralment de les Deveses, situat a la partida de Deveses, i que surt del barranc de Brull amb dues pendents fortes i gran escor. Bueno, hi ha uns planos adjuntats que són, bàsicament, són mantindre una mica els camins que estan una mica més deteriorats i les mesures que ja he llegit en la moció. Res més. Gràcies. Si el grup d'Esquerra vol fer una observació. A veure, nosaltres la votarem a favor. Creiem pues, que estan fent una, estan presentant una moció en la qual estan intentant impulsar un sector que és l'agricultura, intentar de facilitar les coses, evidentment, en la millora de camins i en el tema de l'agrobotiga i la planificació de la formació, pues, no tenim res a dir en contra, és a dir, tot això ho veiem que és factible i ho veiem bé i per provar pues, no perdem res. Nosaltres votarem a favor. Gràcies. Ahir també en comissió informativa vam anunciar que per part del nostre grup també votarien a favor. Simplement dir que hi ha coses de les que surten a la moció que s'estan fent, que s'han fet, que es fan amb regularitat, i hi ha coses que es poden posar en marxa doncs, properament amb la voluntat, com comentava Jesús, d'afavorir un sector que, bueno, que sempre necessita atenció de les administracions. Per tant, si us sembla, passem a votació. Vots a favor? Gràcies, s'aprova per unanimitat. Passaríem a la següent moció, tu mateix. Posa el micro. És per potenciar les activitats i serveis oferts des de la biblioteca municipal. Exposició de motius. El nostre grup felicita la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Móra la Nova pel canvi que s'ha notat en la gestió de la biblioteca i animem a l'Ajuntament a continuar apostant per aquest servei. Atès que la biblioteca pot convertir-se en un referent de les activitats culturals al llarg de l'any. Atès que la biblioteca és un espai integrador de diferents cultures i nacionalitats, atès que en el moment en què ens trobem cada cop hi ha d'haver més gent interessada en els serveis que ofereix la biblioteca, el grup municipal i no la PSCPM a l'Ajuntament de Móra la Nova somet a votació la següent moció per ser aprovada total o parcialment en la que estem les següents actuacions. Primer, fomentar la formació continuada del personal de la biblioteca per millorar el servei a l'usuari. Planificar la compra periòdica de documents per part de tenir els fons sempre actualitzat i així com establir convenis en altres biblioteques per a sessió temporal de documents, materials, etc. Potenciar la col·laboració dels propis usuaris en l'organització d'activitats com ara clubs de lectura o contacontes, ja que són moltes activitats, són activitats relativament senzilles d'organitzar i un cost molt reduït. Establir lligams de col·laboració entre la biblioteca i l'escola, així com amb diferents entitats municipals amb l'objecte de planificar i realitzar activitats conjuntes, clubs de lectura infantils, tallers literaris, etc. Fer les gestions i inversions necessàries perquè la biblioteca de Móra la Nova pugui formar part de la xarxa de lectura pública de Catalunya. Bàsicament, la lectura ja està prou explicada. Gràcies. Alguna observació també? Sí, nosaltres la votarem a favor perquè a part és una reivindicació que portàvem fent des que ens hem presentat a la política, el grup municipal d'Esquerra, ho ha portat als dos programes electorals, el tema de la biblioteca, i crec pues, bueno, que realment han de votar a favor. És igual d'en qui vingui la proposta, si la proposta és bona, pues, evidentment, per nosaltres endavant. Gràcies. Per part del nostre grup també votarem aquesta moció a favor. Dir també que tenim ja la documentació que hem enviat Central de Biblioteques per tal que la nostra biblioteca passi a ser de nivell 1 i entri en xarxa. S'ha d'aprovar aquesta carta de compromís que farà que puguem estar ja o que puguem tindre ja o rebre tots els mitjans tècnics per a que puguem estar en xarxa, i que l'únic que haurem de fer també, millorant una mica la situació, és afegir una addenda en aquesta carta on digui que fins i tot el tema de barreres arquitectòniques en un temps molt, molt immediat ho podrem solucionar també. Si us sembla, doncs, passem... Sí? Ah, disculpa, la regidora. No, més aviat a nivell informatiu. El que comentaves, ja s'estan fent una sèrie de coses de les que comentes. Per exemple, l'intercanvi de llibres, que ja es va fer una mica de publicitat, que realment doncs, bueno, hi ha hagut gent que ha anat a preguntar, però no acaba, no, realment no acaba de funcionar.
Els llibres estan allí, la gent pot fer un intercanvi, tu portes un llibre i jo en recollixo un altre, gratuïtament, i es pot fer este moviment. Ara per ara, la veritat és que usuaris n'han utilitzat pocs. També s'està fent el préstec interbibliotecari a la Biblioteca Comarcal de Móra d'Ebre. També estem utilitzant una mica el tema del préstec bibliotecari en la Central de Préstec i Serveis Especials, el CEPSE. Això és una mica per a pal·liar el fet que no podem tindre prous llibres. Ara quan entrem a la xarxa de biblioteques suposo que això ho anirem arreglant, però avui per avui el pressupost que tenim per l'adquisició de llibres és petit. Això ha fet que també tinguem més moviment, que la gent, que els usuaris puguin utilitzar una miqueta més la biblioteca, que hi hagi una mica més d'intercanvi de llibres. I hi ha una pàgina web, no sé si la coneixeu, que l'estem muntant, i bàsicament és una mica això, que tingueu la informació de tot el que s'està fent. Ja està. Gràcies. Sí. Una cosa que m'ha comentat el regidor Sisco, que també és veritat, a la moció Fernando fa menció i felicita la regidora amb aquesta qüestió ara, a la senyora Cristina. També voldria fer menció que també costaria res ficar la moció, felicitar la nova bibliotecària que també està engegant coses i està fent una funció molt bona. És a dir, no solament és feina de la regidora, sinó també tenim un professional, a la biblioteca que està fent una tasca ben feta, acompanyat de la regidoria. Vale? S'aprova per unanimitat i passaríem a la moció presentada pel grup d'Esquerra Republicana. Pla d'actuació i millora de l'accés, la circulació i l'aparcament de les persones amb discapacitat i mobilitat reduïda. A veure, la resumiré una mica perquè el que hem fet és exposar resumida la llei d'accessibilitat. És la llei 13/2014 del dia 30 d'octubre, és una llei aprovada molt recent. I aquesta llei, per exemple, l'objecte d'aquesta llei és establir les condicions d'accessibilitat necessàries perquè els espais d'ús públic, els edificis, els mitjans de transport, els productes, els serveis i els processos de comunicació garanteixin l'autonomia, la igualtat d'oportunitats i la no discriminació de les persones amb discapacitat o amb altres dificultats d'interacció amb l'entorn. Integrar en el marc normatiu de Catalunya les condicions bàsiques d'accessibilitat d'acord amb les directrius internacionals i estatals. Promoure la utilització de productes de suport de l'accessibilitat que millorin la qualitat de vida de les persones amb discapacitat o amb altres dificultats d'interacció amb l'entorn. A l'article 2, la llei ens diu quin és l'àmbit d'aplicació. Les disposicions d'aquesta llei vinculen qualsevol persona física o jurídica, pública o privada, que dugui a terme alguna de les actuacions que hi queden subjectes en manera d'accessibilitat en els àmbits del territori, de l'edificació, dels mitjans de transport, de l'accés a productes i serveis i de la comunicació. I resumint, arribaríem a l'article 5, que ens diu quines són les competències dels ens locals. El que correspon als municipis seria aplicar la normativa d'accessibilitat en l'àmbit de llurs competències d'acord amb la normativa municipal i de règim local de Catalunya, sense perjudici de les normes específiques que estableix la legislació sectorial per corresponent. Elaborar, aprovar i executar el Pla Municipal d'Accessibilitat i les revisions corresponents i també els plans d'actuació i gestió en àmbits concrets amb afectacions en matèria d'accessibilitat i determinar anualment les actuacions que s'han de dur a terme i el pressupost corresponent. I també correspon als municipis establir i coordinar els serveis de transport adaptats a viatgers. Passaria al punt aquest que correspon a les supramunicipals perquè ve a dir més o menys el mateix. I llavors el que llegiria seria el decret 135/1995 del 24 de març, que és el motiu del que nosaltres hem fet la moció aquesta, i és on regula, a part de moltíssimes altres coses, els aparcaments aquests de places adaptats.
Ens diu que els aparcaments es consideren adaptats quan reuneixen les condicions previstes en un annex que hi ha en aquest decret, i que ens diu una plaça d'aparcament es considera adaptada quan compleix els següents requisits. Té les dimensions mínimes per al vehicle de 3,30 metres per 4,50 metres en bateria i de 2 metres per 4,50 en filera. Té un espai d'apropament que pot ser compartit i que permet la inscripció d'un cercle de diàmetre de 1,5 metres davant la porta del conductor. En aparcaments en bateria, aquest espai pot coincidir un màxim de 20 centímetres a l'amplada de la plaça. L'espai d'apropament ha d'estar comunicat amb un itinerari de vianants adaptat. Les places d'aparcament i l'itinerari d'accés a la plaça se senyalitzen conjuntament amb el símbol d'accessibilitat a terra i un senyal vertical en un lloc visible, amb inscripció reservat a persones amb mobilitat reduïda. I com a espais singulars d'aparcament, les característiques de les places d'aparcament adaptades ens diu el mateix, no, les dimensions que han de tindre, que han d'estar senyalitzades, i les mesures i l'espai d'aproximació i transferència que han de tindre. Per exemple, una plaça amb bateria, l'espai lateral d'annex d'aproximació i transferència de 1,20 m, que sempre pot ser compartit amb dues places contigües. Si la plaça és en diagonal, un espai lateral annex d'aproximació i transferència també de 1,20 m, i en carrers d'un únic sentit no es podria compartir. Quan la plaça és en línia, un espai al darrere d'aproximació i transferència de 3 metres. I llavors, tots els accessos a les places es consideren zones comuns i han de disposar d'itinerari accessible a persones amb mobilitat reduïda. Jo voldria dir una cosa, perquè ahir parlàvem dels aparcaments i vam dir aparcaments adaptats, però la moció fa referència també a persones amb mobilitat reduïda. Vull dir, els espais han de ser adaptats, els edificis han de ser adaptats. Per entendre'ns, una persona, per exemple, amb mobilitat reduïda podria ser una mare amb un cotxet. Val? No té cap discapacitat, però té la mobilitat reduïda. O gent gran, que de vegades utilitzen d'un carret per caminar, no tenen una discapacitat, però tenen la mobilitat reduïda. Llavors, per tot l'exposat anteriorment, respecte a la llei i els decrets que regulen l'accessibilitat, el grup municipal d'Esquerra, agrupació municipal de l'Ajuntament de Móra la Nova, sotmet a votació la següent moció per ser aprovada i en la qual instem a les següents actuacions. Primer, acordar un pla d'actuació de detecció, revisió i millora per a dur a terme per part de l'Ajuntament. I segon, aquest pla d'actuació pot constar de dues fases diferenciades. Vam diferenciar les dues fases perquè creiem que hi ha una part que es pot fer immediata, que a més és necessari que es faci immediata, perquè no té una valia econòmica important, són petites adaptacions, i l'altre sí que no demanem que sigui ja, perquè considerem que val diners, no està pressupostat, aquest any hi ha partides pressupostaris, però sí que s'hauria de fer un pla d'actuació i marcar una mica el calendari per poder anar adequant tots aquests edificis que tenim, almenys els municipals. Una primera fase que es podria executar, com he dit, en un termini curt de temps per la seva poca valia econòmica, on s'hauria de detectar, revisar i millorar totes les places d'aparcament existents actualment i adaptar la circulació per tal que compleixin la llei. I hi ha la segona fase, com deia, on els serveis tècnics de l'Ajuntament detectin totes les barreres arquitectòniques de les vies públiques del nostre municipi i els accessos als edificis públics. En aquesta fase s'hauria de quantificar el preu de les adaptacions i marcar un calendari d'execució. Llavors, bueno, el que sí que vam fer va ser, normalment a les mocions no es fa, però nosaltres vam adjuntar un annex perquè arrel d'una sèrie de queixes que se'ns havien fet o coses que nosaltres havíem anat observant, vam anar mirant les places que teníem adaptades al municipi i n'hi ha algunes que són molt curioses, com ahir vam fer notar a l'equip de govern. Hi ha places que potser si una persona discapacitada sol·licita un aparcament a prop de casa, l'Ajuntament, dintre de les seves possibilitats, se li ha de concedir, vull dir, ho té per llei. El que passa és que llavors també s'ha de mirar on se posen i com es posen. Vull dir, no només és posar una marca a terra, una senyalització amb una cadira de rodes conforme allò és un lloc per a discapacitats, sinó que aquella plaça ha de ser funcional. Ha de poder permetre unes garanties a l'usuari d'aquella plaça.
Per exemple, el que vam dir, que aquí baix a la plaça de l'Església se n'havia reubicat una, no teníem una de plaça adaptada, s'ha reubicat i considerem que no és el millor lloc on s'ha posat, perquè és una cruïlla una mica complicada, perquè hi ha el semàfor i tal com està posada, primera, que no complix, segons la normativa, no complix les mesures mínimes i a més, el que diu d'un itinerari segur, tampoc el compliria, perquè si una persona discapacitada, que en aquest cas tingui la sort de que pugui conduir, és el qui, ho poso com a exemple, les altres són més o menys igual, arriba a aparcar, per la banda de la plaça li seria complicat baixar perquè la plaça és alta, però és que si ha de baixar per la banda del carrer, no pot tindre aquest espai de seguretat per poder baixar amb la seva cadira, fer la circunferència per poder tancar la porta. A més que és una cruïlla molt complicada. Llavors nosaltres ahir vam suggerir un parell de llocs per reubicar-la que podria estar més adequada, complint les normes de seguretat. I de pas, arreglar que el pas de vianants també es va fer notar, que el pas de vianants a la plaça davant de la Caixa de Pensions està adaptat a la zona de la plaça, però quan creus el pas de vianants, a l'altre costat no està adaptat ni a rampa. Llavors, és un impediment, és una barrera que costa. I bueno, es va fer notar que són les altres places que hi ha de discapacitats, que hi ha algunes curioses com que s'hauria de regular el carrer de Sant Pancràs, perquè és un carrer de sentit i està pintada la plaça amb un carril de circulació. I quan això és surrealista. Llavors, a veure, aquí el que nosaltres vam dir que s'hauria de almenys despintar les marques que hi ha a terra que ens estan indicant que és un carrer de sentit i posar-ho, doncs, com a tot d'aparcament, deixant aquella plaça adaptada, llavors tindré una miqueta més de sentit. Més o menys és això. Això sí que demanaríem que almenys les places que tenim ja és poca valia i d'això que es fessin en un període curt, evidentment més se pot fer això. I almenys deixar aquestes, i llavors ja sí que s'anirien adaptant poquet a poquet i pressupostant pues, edificis, voreres, perquè n'hi ha algunes una mica complicades, com el pas de vianants davant de l'església, és molt complicat. La vorera de la plaça és molt alta i quan arribes a l'altre costat davant de l'església és alta, no està adaptat i és un dels passos de cebre que pot ser molt concorregut. Llavors pues, també seria un dels que potser seria prioritari també prioritzar una miqueta i adaptar-lo. Bueno, res més. Gràcies. Alguna observació? Nosaltres votarem a favor una moció més restringida d'aquesta, ja la vam presentar fa uns anys, que era per subsanar tot el tema de voreres i tot això, aquesta és més completa, parla de pàrquings i és més. Jo crec que sí, que es té que les actuacions, com ho diuen, immediates, que es poden fer a un preu reduït, que tenen que fer ja, i el que més s'anà planificant any a any, el que es pot, sobretot el tema d'elevadors, coses d'aquest tipus que són més cares, que tingui cada pressupost anual, solventa alguna cosa, i votarem a favor, considerem que és molt correcte. Gràcies. També, com vam anunciar ahir en la comissió informativa, el nostre grup regidora, que encara que no es recull en la moció, en l'esperit de la moció, doncs, suposem que també hi ha no únicament el tema d'aparcaments adaptats, sinó també espais adaptats que fan referència als ciutadans que transiten a peu i per tant, doncs, com també comentaves tu, d'una manera progressiva es pot començar a implantar ja un pla de treball que anirà en la línia de millorar tema de barreres arquitectòniques, tema d'aparcaments per a persones amb discapacitat i tema de senyalització vertical, etc. Per part del nostre grup ja dic que votarem a favor. Si us sembla, si no hi ha res més, podem passar a votació. Vots a favor? Gràcies, s'ha aprovat per unanimitat. Passem a despatx d'ofici. I el següent es va rebre
ja fa unes quantes setmanes una comunicació per part de l'Institut d'Estudis Catalans d'agraïment a facilitades per l'Ajuntament de Móra la Nova perquè els dies 17 i 18 d'octubre se pogués celebrar la jornada itinerant que acostuma a fer l'Institut. Sèrie de decrets. Decret 36 de 27 d'octubre de convocatòria de sessió plenària, decret 37 també de 27 d'octubre d'inici de concertació d'una operació de crèdit, decret 38 de 12 de novembre de concertació d'operació de crèdit a llarg termini, decret 39 de 19 de novembre de pagament de factura, decret 40 de 24 de novembre de compareixença del procediment abreujat número 579/2013, decret 41 de 25 de novembre de resolució de sol·licitud de no entrada del senyor Walef Rafik al pavelló d'esports en jornades de partits del Club Joventut Esportiva de Móra la Nova Futbol Sala. Decret 42 de 9 de desembre d'elaboració de l'expedient del pressupost municipal exercici 2015. Decret 43 de 16 de desembre de sol·licitud d'informe d'intervenció per l'elaboració de l'expedient de pressupost municipal exercici 2015. Decret 44 de 18 de desembre de convocatòria de sessió plenària, decret 45 de 22 de desembre de proposta de nomenament accidental del secretari interventor i decret 46 de 29 de desembre sobre personació en el recurs contenciós administratiu 421/2014 interposat pel senyor Julián Rey Vecino. També donar coneixement al ple i a la població, que és el lloc on s'ha de fer, de dos o tres notícies que afecten doncs, el funcionament de l'Ajuntament. La primera és que aquesta setmana l'equip de govern i entenem que també el principal grup de l'oposició han tingut la comunicació que s'introduïx una esmena als pressupostos de la Generalitat fruit de la negociació entre aquests dos grups de cara a l'aprovació dels pressupostos, una esmena que disposa una partida de 200.000 euros per a la redacció del projecte d'Institut Escola, d'obres de l'Institut Escola. Després, també, en relació a un dels temes que havia sortit també en el ple dels pressupostos, fer uns aclariments en el sentit que hi haurà una rectificació, rectificats de savis, per part de l'equip de govern amb el tema del camp de gespa. Es va anunciar que hi hauria un allargament de la concessió a l'empresa concessionària i bueno, doncs, en els dies següents, en les setmanes següents, s'han fet números per part de l'Ajuntament i a raó d'una sèrie de motius es veu que no és necessari fer aquesta gestió i que es farà d'una altra manera. Es farà doncs, incrementant una mica més un dels crèdits que s'ha de demanar, no molt més, i per tant tampoc no significa ni un augment significatiu de l'endeutament, ja que es donen una sèrie de condicions, com ara que, per exemple, doncs, els interessos estan en condicions òptimes, hi haurà probablement una partida pressupostària als pressupostos de la Generalitat de 2015-2016 que doncs, beneficiarà pel tema de l'impost nuclear. L'economia de l'Ajuntament també ho permet i també com que se recull doncs, l'observació d'un grup de l'oposició en què es comentava doncs, que el tema del cànon si s'acumulava en un principi per utilitzar-lo per a aquesta obra, doncs els anys següents no el rebríem. Ja hem comentat alguna vegada que el cànon anual que aporta aquesta empresa a l'Ajuntament no és una cosa que, entre cometes, que hagi de fer trontollar l'economia municipal perquè doncs, suposa un percentatge baixíssim del que és el pressupost, però bueno, també són diners i es pot subsanar amb els diners municipals. Feta aquesta correcció, també una última que seria en relació a
la sentència que es va rebre aquesta setmana passada del jutjat de Tarragona sobre el tema del tanatori, en què es demanava, se li demana a l'Ajuntament declarar nul·la la llicència anterior, i per tant és el que es farà, i també se li demana que en aplicació de l'article 48 l'Ajuntament ha d'iniciar informació pública, ha de demanar 4 informes a diferents departaments de la Generalitat, Agricultura, Cultura, Institut Geològic, i a l'Agència Catalana de l'Aigua. Després s'han de resoldre les al·legacions i després hi haurà un acord previ de l'Ajuntament per tal d'enviar-ho a Urbanisme. Fetes aquestes correccions, entenem que el problema o que el tema està en vies de solució i que també ha anat bé tindre la sentència perquè amb les mesures cautelars d'alguna manera no es podia actuar i ara s'ha desencallat. Els assessors de l'Ajuntament, els assessors jurídics indiquen que s'ha d'anar per aquest camí. Com sempre, fem cas del que se mos diu i simplement també com a tall informatiu es pot dir, com hi ha en l'esperit de la sentència, que el jutge diu que no hi ha cap lligam entre el recurs presentat que correspon a la segona adjudicació i aquesta sentència que fa referència a la llicència d'obra, que són dues coses totalment diferents. Dit això, que correspondria a despatx d'ofici, passaríem al cinquè punt de pregs i preguntes. Comencem pel grup del Partit dels Socialistes. La primera pregunta era en relació a totes les que faré, en relació al despatx d'ofici que has fet ara, però una de les que tenia intenció de fer, m'has contestat a mitges ja, que és el tema del tanatori, que està passant l'anul·lació de la llicència pel tema que és sol rústic o no urbanitzable. La solució que em dius és que modificaràs les normes subsidiàries, no? Per què donar una zona d'equipaments? Això no comporta algun problema? A veure, em refereixo. La pregunta és, jo he regulat ara el tema de tanatoris als polígons. Hi ha una empresa que el jutjat ha dit que no pot estar a anul·lar la llicència. Vull dir, és com si estigués treballant per solucionar tots els problemes que es planteja en aquesta empresa. Jo crec que seria més raonable parlar d'indemnitzar els gastos que hagin tingut i que abandonin el projecte allà i se vagin al polígon. Entenc jo, perquè jo, coneixent com funcionen les funeràries, el lío no acabarà aquí. Acabarà el moment que les funeràries vagin totes, si volen, a les zones que hem legalitzat. Però aquí, quan això acabi, i tornem a tindre la llicència donada, o sembla que estiguem treballant, doncs no sé, com el fiscal treballava per la Infanta, ajudant a una empresa. Jo el que veig és que, a més, el temps que passarà, aquesta empresa teòricament ja havia pogut obrir fa molt temps i el que es podrien reclamar-nos és el lucro cessante, el tema de no poder obrir per un error de l'Ajuntament. Potser si ho obrim dintre de 3 anys, ens demanen un dineral que potser solventaríem ara indemnitzant-los i fora. I aquest equipament fet a la SOE se pot fer servir per una altra història. Seria millor vida. Jo només te faig una precisió, després ja és el secretari qui és la persona especialitzada. Si has escoltat l'últim que he dit, en què el jutge diu que no hi ha, en la sentència, no hi ha cap lligam entre el recurs que encara no s'ha resolt de la segona adjudicació, per tant, el procés està viu, podríem dir-ho, i el tema de la llicència d'obra. Per tant, si un jutge diu això, no serem nosaltres que passarem per davant del jutge. No, però el tema és que, teòricament, un tanatori, el que està dient la segona sentència, si no ho entès malament, perquè no la tinc, l'he sentit per la ràdio, està dient que allí no pot anar un tanatori, que això és una... Per això els serveis tècnics de l'Ajuntament... Però clar, el problema que jo veig és que si això, la tramitació tarda 2 anys, l'empresa pot dir, escolta... No, el jutge no diu que allí no es pot fer un tanatori. El jutge diu... El sòl on s'ha ubicat l'edifici, considerat urbà inicialment, és rústic. Llavors el que s'ha explicat per part del Ferran és que s'utilitzarà el procediment que s'utilitza per donar llicències en sòl rústic, de la mateixa manera que hi ha una multitud d'edificacions en sòl rústic que passen per... En aquest cas, que és un tràmit que, en vez de decidir-se en via municipal, doncs se decideix prèviament ve a canvi municipal i al final arriba a la Comissió d'Urbanisme, que és la que dona
Però una pregunta que hi faig, quant temps calcules que tardarà això en estar solventat? El tràmit preveu, es pot explicar, el tràmit preveu, com ha dit el Ferran, una petició de 4 informes. Aquests informes s'evacuen amb un termini màxim de 2 mesos i simultàniament se posa informació pública per un termini d'un mes, en aquest cas el projecte de l'edificació, i una vegada han passat aquests terminis s'envia a la Comissió d'Urbanisme per a que verifiqui aquest document. Vale, és clar. Si se pot solventar, el que dic és que el temps corre en contra nostra. Tens? Vull dir, perquè aquesta empresa, teòricament, si les coses s'haguessin fet bé de començament, ja tindria que estar funcionant, i no funciona. I, coneixent les funeràries, l'altra empresa també vindrà. El projecte que hi ha, a vegades, dius, escolta, aneu tots als polígons, que allà podeu edificar el que us doni la gana, demanant les permisos normals, rescatem aquesta obra, paguem els gastos que has tingut, perquè és culpa nostra, és culpa de l'Ajuntament, llavors hem donat una llicència que no la podíem donar i per això està tot així, i acabem el problema per sempre. Si no, jo crec que el problema continuarà, no ho veurem acabar aquí. Un matís, en la sentència veuràs que el jutge no diu categòricament que allò no sigui sòl urbà, diu que està en un plànol de sòl urbà, però que interpreta que per la ubicació d'aquesta parcel·la en concret no li queda clar del tot i per tant ho declara que allò no és així. Bueno, a veure, Ferran, jo el que dono és la meva opinió. La solució, aquí hem de solventar-ho d'alguna forma i que sigui el menys gravoso per l'Ajuntament. A veure, jo dono la meva opinió, si vosaltres considero que per l'altre dia el podeu solventar també, jo aquí ja no entro. Jo simplement dono la meva opinió perquè jo... A més a més, coneixo com funcionen les funeràries, que mai es rendeixen, que venen sempre saco, que es diu, vull dir, i tindrem problemes, jo crec que en les dues. Tens una de les dues. Nosaltres esperem que no. Vale, doncs, bueno. Alguna... Sí, a veure, el tema de l'Institut d'Escola, qual és el pressupost global de l'Institut d'Escola? Estem parlant del projecte. La partida que es destinarà per elaborar el projecte de reforma o de si ha arribat el cas, perquè aquí entren molts elements en joc. Hi entren tants elements en joc com la natalitat. I si atens a les xifres de natalitat del país dels últims anys, les coses no es poden fer ensenyament amb tanta alegria. Aquestes coses també s'han de calcular. Si entren dues línies, si entra una línia, etcètera, etcètera. Si el pressupost, de fet, el pressupost, com diu Toni, pressuposa i per tant se destina una partida de 200.000 euros. Finalment aquesta partida, a l'hora d'executar-la, pot ser de 200.000 o de 100.000 o de 300.000, això ja es veurà. Però això és la comunicació que a nosaltres ens ha arribat. Si l'obra que s'ha de realitzar és de, ara no puc dir una quantitat, de 2 milions d'euros o de 1 milió i mig o de 2 milions i mig, això ni ho sé jo ni ho sap ningú a hores d'ara. Jo el que vull dir és que sembla una partida que és com no té res, això sempre és electoralisme, estan a prop les eleccions, dotem a l'Ajuntament aquest de 200.000 perquè ho puguem vendre-ho, perquè això és com dir, comencem, fiquem una pedra, l'any que ve ficarem una altra i dintre de 40 anys haurem acabat. Jo per això demanava el pressupost global d'aquesta obra. Jo crec que amb bon criteri, tant el grup de govern com qui està negociant els pressupostos amb ell, que és el grup d'Esquerra Republicana, han decidit que, i et dic, això no s'escapa de l'operativitat del que és l'Ajuntament de Móra la Nova, sinó que hi ha hagut la intenció de dotar una partida de 200.000 euros per a... Sí, però és que jo estic convençut que les mocions que ha volgut presentar Esquerra Republicana no serien demanant 200.000 euros, sinó que això és la concessió de l'equip de govern de la Generalitat, però que, evidentment, en 200.000 euros no comencem res. No estem parlant d'obra. El projecte és igual. Jo no soc expert en projectes. Ara que el pla no, no. El diu d'escola. Entenc que amb 200.000 euros se pot elaborar un molt bon projecte. Sí, vale. Per tant, a partir d'aquí, per a 2015, a partir d'aquí què passarà el 2015 o el 2016? Doncs no ho sé, esperarem. Sí, sí. I farem tota la força possible perquè les coses tinguin el millor resultat possible per a Móra la Nova. Només ho volia parlar, Jesús. No, més que res pel tema este, perquè, a veure, el tema este és una negociació que es va entrar, nosaltres com a grup municipal vam presentar a Seu Nacional, a Esquerra, una esmena per a que s'entressin els pressupostos de la Generalitat del 2015. Fins a començament de gener la situació estava molt malament, però després del pacte nacional que es va tindre entre Convergència i Esquerra, se van tornar
a reunir i es van tornar a efectuar les negociacions per a tirar uns pressupostos diferents als que s'havien redactat en un començament. L'esmena inicial que presentem nosaltres és de 500.000 euros per a la redacció del projecte. Per a poder fer un institut d'escola primer s'ha de fer un projecte. Sí, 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 clar. Després del projecte començarà, doncs, el projecte te ficarà el que va a l'institut, els metres quadrats, tot. És a dir, allò el projecte te ficarà tot. Ah, però el que vull dir és que fa tant temps que va això. No és un tema electoral, és un tema que nosaltres ja portem 3 anys. No, sí, no ho discuteixo. És a dir, el 2012, nosaltres ja vam presentar, el 2011 nosaltres ja vam presentar aquesta esmena. Sí. El 2012 la vam tornar a presentar. Les circumstàncies polítiques nacionals han sigut unes. Ara hem tingut la força suficient i nosaltres des d'aquí, des de Mora, hem apretat molt al negociador d'Esquerra, en aquest cas ha sigut Lluís Salvador que està negociant aquest tema, i te puc dir que la Míriam ha sigut la persona que ho ha portat, i puc dir que això va sortir el dimecres passat, pues el dimecres passat, fins a l'última hora, estàvem penjats del telèfon. No és un tema electoral, sinó el que es tracta és que comencem a treballar els fonaments de l'Institut d'Escola. És igual qui governi i qui sigui, és igual. Això és ara l'únic, s'ha presentat l'esmena, s'ha aprovat, s'ha pressupostat 200.000 euros, a menys de 500.000 són 200.000, però bueno, benvinguts són. Si s'arriben a efectuar i s'arriben a realitzar el projecte, pues benvingut estigui, que ja tenim una cosa, que és el projecte. Només una observació. Tenim dues coses, el projecte i uns terrenys. Només una observació. Tu dius que tot això va molt lent perquè fa temps que s'està fent. Si ets bon observador de la realitat, veuràs que la situació econòmica del govern de la Generalitat, del país i la situació política és molt complexa. Per tant, tirar endavant les coses està sent molt difícil i em fa l'efecte que no estic faltant a la veritat. Una última pregunta. En relació a la ratificació que heu fet del tema del cànon dels 15 anys. A veure, si jo no tinc mal entès, en la finançació del camp de futbol, en el que jo em vaig suposar perquè considerava que era un excés de gasto en aquests temps tan convulsos que estem vivint, que acabes de referir, eren 100.000 euros d'un crèdit i 250.000 euros de l'anticipo d'aquest que del cànon. Era així? És que no ho tinc aquí el pressupost, però me recordo que era algo així. Llavors vol dir que hem de finançar 250.000 euros més. Inicialment, per com estava plantejat el dia 23 de gener, era el finançament de 48.000 euros de crèdit. 48.000? Hi havia una subvenció de 52.000 euros que de diputació. Reformulant els números, l'única diferència respecte a l'anterior és que perquè hi ha un joc de números, l'única diferència per aquest del finançament és que el crèdit augmentarà en lloc de ser de 48, ja de 48.000, més 75.000 euros. No em quadra això, a veure si m'explico. El pressupost global d'aquesta obra era 350.000 euros. Com es pagaran? Això és la que pregunta. Com sortiran aquests diners? Desglossat. Per un costat, hi haurà aquests 48 més 75, no tinc aquest sumatori, però en aquest cas són 128. 128, clar. Sí. I després hi havia els 52 del PEN, 52 del PEN, anem a 170, 180. I després, doncs, a nivell, és a dir, l'obra, tal com està plantejada ara, el que està a pressupost seran 300.000 euros, dels quals 300.000 euros serà l'obra, abans parlàvem de 340-350, però com que surt, no farà la companyia d'aigua, sinó que se posarà a licitació, hi haurà un document de millores, que farà que l'obra sigui quantitativament superior a 300.000 euros. Per tant, la idea és 300.000 euros de pressupost, més una part de millores, com ser part de les licitacions, o amb les licitacions, més de treball, s'utilitza el tema de la millora. Per tant, la resta del finançament dels 180 als 300.000 euros... Són 120.000. Són 120.000. Sempre i quan siguin 300.000, que és una reducció de la que diu per el suposat.
un joc d'un ingrés sobrevingut, és a dir, a més del futurible d'aquest impost ha comentat Ferran, que no s'ha d'utilitzar, però que tenim un ingrés previst per la Generalitat de l'import de 77.000 euros, que no està previst al pressupost, que permet, és un major ingrés que permet doncs, finançar amb 77.000 euros més. I quan tu constància d'aquest ingrés que fa 4 dies estàvem discutint els pressupostos i no se sabia res. Tenim constància per part de la Generalitat, és un ingrés endarrerit i que s'ha tingut constància de la Generalitat el que fa, doncs es va comunicar en la mesura que va disposar de tendreria i s'ha comunicat aquest ingrés. I per un altre costat, doncs, dels 75.000 euros que hi havia, estic fent els dos números i si ara m'entrava ja, dels 75.000 euros que hi havia previstos al pressupost del cànon de l'Aigua de Catalunya, n'hi ha uns que són del 2014, que no s'ha cobrat, i del 2015. Per tant, aquests no disminuiran, però 75.000 normalment són aproximadament 13.000 euros, per tant, 26.000 euros més també formen part d'aquest ingrés, val? Són 77. És que jo fins arribar amb aquests 300.000 euros. Jo veig que ho estàs quadrant, però és que jo, si no recordo malament, és que no ho tinc aquí, el pressupost parlava ja de 100.000 euros de crèdit. 100.000 euros de demanat i de crèdit. 100.000 euros era el crèdit que finançava a més a més. Diferents partides, diferents obres. És que clar, bueno, hi havia més partits. Bueno, a veure, feta la valoració. De fet, abans que això, abans que els 15 anys no s'ha agradat que surti de la paga que és una, i que ho ha canviat per aquest motiu, perquè és que realment hipoteca, això us feia molt sovint ajuntaments, perquè largar el problema al segon que ho pagui. Sí, escolta, i això és... dos o tres coses. Sí. Si ho vols més detallat, ara, com diu el secretari, ho està dient mentalment, de memòria, si ho vols més detallat, al pròxim ple, això no ho sabíem, doncs ja es portarà ben detallat. Però sí, com tu mateix has dit, els números surten. Que és el que a veure, surten així, eh? A mi no me surten. Sí. Perquè és que no tinc aquí el pressupost, però ja me'n recordo de la cantidad de partida d'un crèdit i després, clar, aquí surten subvencions que no sabíem. Coses que no tenien constància. La vida d'un ajuntament sí, no és estàtica. Sí, ja ho sé. I t'acaba de dir el secretari que s'ha rebut una comunicació de la Generalitat d'una partida de 77.000 euros, que no és poca cosa, però també de la qual podrem disposar. També m'ha reduït el pressupost de 350.000 a 300.000 per quadrar. I eren 350.000. Seria el pressupost. Sí, si no em permet, ho vaig a buscar. Clar, doncs, si no recordo malament. Sí. Jo crec que hi ha dues explicacions que no són cap cosa fora de lloc. Primer, fa una miqueta he dit que l'aportació d'aquesta empresa anualment són 12-13.000 euros. Que això en un pressupost global de 3.500.000 euros no representa una cosa que faci trontollar. De tota manera, aquests 12-13.000 euros rebuts anualment doncs ja ajudaran a pagar el que s'hagi de pagar. Tenint en compte allò que he dit dels interessos, del preu dels interessos. Resulta que tu dius, home, és que això, si no ho he entès malament, això dels pròxims 15 anys doncs, és una mala fotografia, perquè resulta que Móra la Nova no rebrà els teus diners. L'allargament de la concessió
de concessions de serveis. És una cosa habitual. I jo, si no recordo malament, al ple dels pressupostos vaig dir que Convergència i Unió i Esquerra Republicana a nivell de Catalunya havien pactat l'allargament de la concessió Aigües Ter Llobregat per 30 anys, no per 15 o per 5, per 30. Vull dir que si en altres llocs aquestes coses tècnicament són possibles, per què m'ho donen a la mà? Quan estem parlant d'unes quantitats infinitament inferiors, d'acord? Per tant, el cànon, doncs, bueno, el cànon en aquest sentit pot se pot fer servir doncs, per anar amortitzant els doncs, préstecs. I no passa res, i l'obra es podrà fer, entenc jo i entenem l'equip de govern, amb tota tranquil·litat i amb tota normalitat. A veure, per exemple, i si l'empresa de companyies... Ah, i una altra cosa, perdó. Fa una mala gestió dintre de 3 anys... Perdó. I no diu... No, és que això m'ho he deixat. Precisament l'any que ve vens la concessió i per tant l'any que ve s'haurà de renovar o no. I el que no farem, el concurs, s'haurà de fer un concurs, i el que no farem és, bueno, en un any electoral, doncs, escolta, jo he dit al començament de tot, no sé si se m'ha sentit, que rectificàs de savis, i si jo m'equivoco, ho dic, i ho dic tranquil·lament, i en aquest sentit jo crec que, hòstia, per equivocar-se un no s'ha de fer l'araquiri, ho ha de dir, ho ha d'exposar i dir, escolta, vale, pues és una equivocació, doncs, aquesta rectificació ens permetrà, perquè al final l'equip de govern, i crec que tots els que som aquí, el que hem de vetllar és perquè les finances de l'Ajuntament estiguin tranquil·les, la qual cosa voldrà dir que aquesta casa estarà tranquil·la. Veure, però que hi havia un error està clar, perquè evidentment, a veure, jo no tinc res com la companyia d'aigües que ja ho fa prou bé, si no tinc cap problema, la companyia d'aigües que porta la via Mora, però el que t'estic dient, si vens aquest any i estaves al pressupost, ja pactant una empresa que encara no havia renovat la concessió, 15 anys, és que ja la tenies adjudicat al servei, i això és un error molt greu. Escolta, si no ho entenc malament, això és una mica, i si m'equivoco rectifiqueu-me, això és una mica com els contractes que tenen els futbolistes, que abans que els venci ja els hi augmenten i ja els hi allarguen. Aquí, abans que acabi la concessió, se pot allargar si legalment és possible. Però fins i tot així, que legalment o tècnicament sigui possible, estem dient que en guanyes un any electoral i que per mirar de no tocar les coses, com que a més l'any que ve, escolta, a vegades dieu, els grups de l'oposició diuen, és que no feu mai cas del que diuen l'oposició. Resulta que hi ha un moment que fas cas i també està malament. Expliqueu-me com funciona això. No, a veure, simplement volia aclarir el tema aquest, que com l'has tret, jo no ni tenia que parlar, perquè has tret el tema. Considero que és el lloc on s'ha de dir. Sí, home, jo no me'n vaig, abans de comunicar-ho al meu poble i als regidors de l'Ajuntament, no me'n vaig amb un mitjà de comunicació, ho explico aquí. No, si és que és el que té que fer, però que el que t'estic dient és que hi havia un error de base. En el qual hi estaves hipotecant 15 anys d'algo que ni siquiera estava concedit a l'empresa que venia i que a més en un moment donat de fet si haguessin renovat i funcionés malament l'empresa no es dirien, escolta que us he pagat 15 anys, me teniu que aguantar 15 anys aquí, que no és el cas, que l'empresa funciona, no hi ha cap queixa, tens? Però que aquí el tema és... tens la garantia que tenim la satisfacció i si això que és una rectificació, doncs rectificar que s'ha vist i fora, no hi ha més que parlar, tens, eh? Gràcies. Està? Ja no pregunto més, ja deixo tranquil per ara. Gràcies. Per part del grup d'Esquerra. Sí, nosaltres tenim 3 preguntes a fer, però abans de tot això, rectificar de savis, Ferran. Però rectificar perquè tu mana i tu ordena la llei, encara ho és més. Rectificar quan una ordenança o un contracte diu que caduca el contracte d'aigües, caduca el 2016 i només se pot prorrogar 5 anys, no 15, també ho diu. I tu rectificaràs de savi, però és que rectifiques a la força, perquè 15 anys no pots prorrogar-ho, perquè el contracte diu que sí. Perfectament comprensible. Doncs ja està. Sí, sí. Rectificaràs de savi perquè realment no pots fer-ho. És que el que no pot fer l'Ajuntament és prendre decisions tècniques que se saltin l'ordenament jurídic i per tant... Però llavors perquè ho vas fer? Perquè la decisió és tècnica amb un pressupost, presentes els números i presentes a capa i espasa als mitjans de comunicació dient que els diners sortiran del cànon de l'aigua dels 15 anys. Quan saps, no, en aquest moment no ho sabies, perquè no havies llegit el contracte d'aigües de Catalunya, cosa que nosaltres hem demanat i ho hem llegit, que només es pot prorrogar 5 anys. Quan l'obra tenia que començar en guany, al març, i el contracte en aigües de Catalunya caduca el 2016. És a dir, només podien fer una pròrroga de 5 anys.
no 15. És a dir, rectificades de savis, jo deu ser que és rectificades de savis, però doncs... la costa és dir, no és que no ens hem equivocat, és que no es pot fer tal com ho hem dit nosaltres. Dis-ho clarament. Hi havia una sèrie de condicionants tècnics doncs que ens obliguen a ens recomanen fer les coses més ben fetes, i si en un primer moment tu prens una decisió i veus que s'han de fer rectificacions tècniques o de qualsevol altra índole, va i les fas. I al pròxim ple, no m'ha esperat més temps, i al pròxim ple, que és on s'ha de donar compte de les informacions importants, ho diem i ho comuniquem. I és el primer que he dit, eh? És el primer que he dit. Què més? Va, no, ara començo les preguntes. La primera pregunta va destinada a vostè, senyor president alcalde. A veure si me la pot contestar. En el punt 5 de la Junta de Govern, celebrada el 15 d'octubre del 2014, aprovació, si escau, d'inici d'expedient i de les clàusules administratives per a la contractació d'una caldera de gas destinada a l'edifici escolar IE 3 d'abril, amb un total de 63.767 euros, i on se demana que participin a les següents empreses: MDM Enginyeria i Instal·lacions STP, Airmont 2014 SL del País Basc, Instal·lacions Ragas SL de Reus. El grup municipal d'Esquerra li vol preguntar quines són les raons per qual porten a l'equip de govern a no convidar tres empreses locals per a l'instal·lació del manteniment de la caldera de gas de l'IE 3 d'abril. Sí, ja sé que me la fas la pregunta a mi, però tot el tema de l'expedient de la caldera ho porta el regidor. A veure, això era l'alcalde de Gasoi, després ens van informar i ens van dir que era millor ficar de gas natural. Hi havia una empresa que ens va fer una bona oferta i hem treballat amb aquesta empresa. El gas natural és molt més net, no contamina, vull dir, hi era una oferta molt important, perquè inclús nosaltres teníem problemes, inclús te diré que abans de les vacances de Nadal hi havia unes classes de petits que no donava bé la calefacció, vam haver de reforçar amb electricitat, i aquesta gent del gas ens hi entra tot i ens hem arreglat abans de ficar la caldera. Vam trobar que era millor del gas natural. Potser no hem sentit que fer demanar primer del gas natural, però després, al parlar del gas natural, l'empresa està de vagues, que se'n cuidava tot, doncs vam creure que tenim el gas. La pregunta és per què no ha convidat a les empreses del poble. Perquè pel valor que hi havia, i si hem estat una empresa col·laboradora de gas natural, doncs ja hem cregut que era la suficient bona perquè ho portés aquesta. Vale. La segona pregunta és la següent. Aquesta sí que va per a vostè, senyor alcalde. Què sap l'equip de govern en relació a la compra de finques lindants a la boca de Tivissa i d'una suposada ampliació de l'actual abocador? Terrenys que pertoquen al poble de Molanova. També? Jo actualment no sé res. Pregunto. No sé res d'aquest tema. No sé res d'aquest tema? A nosaltres no es fa sospitar que s'està tramant una ampliació d'aquest abocador, una tercera ampliació, i després de veure el diari de Girona amb unes declaracions que va fer el conseller Vila a través del diari de Girona, després d'haver tancat, diguéssim, no deixar entrar més residus a Vaca Morta, suposo que sabeu de què estic parlant, de la sentència judicial que va dir que Vaca Morta no podia funcionar, com estava funcionant Vaca Morta, perquè no ho sàpiga, és un altre abocador que teòricament ara està clausurat, i ficava al diari de Girona. Imagina'ns, això és dia Vila, imagina'ns fins i tot des del punt de vista ambiental les dificultats i els esforços que caldria fer per moure tones i tones de residus, fins a 2,2 milions de tones, i portar-les a algun altre abocador. El de Tivissa és l'únic que pot acollir tanta quantitat, va dir Vila. Llavors, després d'aquestes declaracions i després de que ens han alertat de que s'estan fent gestions a les finques lindants amb aquest abocador, nosaltres el que demanem a l'equip de govern, si no ho sap, que el més pronte possible, que i se sabe tot d'alguna de les coses que nosaltres hem preguntat, que ens ho facin saber.
perquè realment estem preocupats si realment se tingués que tornar a ampliar aquest macroabocador. Aquí el terme, no ha arribat cap petició per a comprar finques aquí al terme, vull dir que nosaltres no ens ha dit res. Primer que tot, sé si tu que fiques en contacte amb nosaltres, no ens ha ficat ningú en contacte, per tant, és el primer que sento, de veritat. Disculpa, ni oficial ni no oficial, i un matís, parlaves de si s'està tremant alguna cosa, jo recordo una segona ampliació, si no m'equivoco, una segona ampliació de l'abocador, la va tirar endavant el tripartit quan governava el Consell Comarcal de la Ribera. Vull dir que nosaltres no en tenim cap ni intenció ni voluntat i no tenim informacions que ens diguin que s'estigui comprant, que hi hagi la intenció de comprar alguna finca. O sigui, això és tot el que hi ha. Ferran, aquestes acusacions que acabes de fer, tu saps que no són així. I això ho hem discutit mil vegades. El projecte inicial que es va aprovar quan nosaltres encara no estàvem en política, és que estem aquí no hi havia ningú. Tu sí, que hi eres. No hi estàvem en política. I vosaltres no vau dir ningú amb aquest abocador. Ningú. Tant no us hi feia, a l'abocador. Això sí, vau aconseguir el poder treure diners d'aquesta infraestructura. Això sí, això us vau preocupar, però de que de la quantitat de coses que se van arribar a dir i a fer a través dels mitjans locals del poble i a través de l'exalcalde, que ara no hi és aquí, d'aquest tema, i ara i nosaltres ens diu que nosaltres vam ser els que vam... Home, evidentment que la vam acceptar, la segona ampliació, sí, perquè ja estava redactat el projecte inicial que va aprovar Convergència i Unió. Evidentment que hem d'anar contra la llei, contra vosaltres en el tanatori, no. Anem a la llei, i si no es pot fer, doncs no es pot fer, si es pot fer, doncs se fa perquè marca la llei. Estàs... No faig acusacions d'estes que, pum, les tira a l'aire i se les emporta i se les emporta. No hem tingut el pitxell. Tu mateix has dit que sí, que ho va tirar entre l'altre i partir lo... Però és que no sé què veus. El partit no va aconseguir cap ampliació, que l'ampliació estava al projecte inicial. Doncs igual, no discutim. I això el Fernando també ho pot commemorar, això. I això és una acusació... És el projecte inicial. Queden dues fases, una primera que era discreta i l'altra que puja fins al món que quan omplirà la vall sencera, i estaven del primer moment. Simultàniament al aquest projecte se van tancar els abocadors de les Terres de l'Ebre perquè no quedés més remei. Quan va arribar el tripartit es va trobar que l'únic abocador que funcionaria per la zona seria aquest i no podia fer res més que aprovar-lo, perquè no podia fer gaire cosa més, però el projecte inicial ja preveia la segona fase. La llicència la va donar l'alcalde de Tinissa, no? Perquè estava al seu terme. Si no l'hagués donat, ja podia venir com Verges. I des de l'Ajuntament de Moraro has fet tot el possible perquè el camí pogués ser transitable per camions. I si per això rebus diners... La distància de la mateixa, doncs el meu se trau i cada any se paga els 55 euros, se descompte de la cosa, però que t'hagis de buscar, Vale, doncs molt bé, que els vinguin a buscar, però jo que t'estic dient, que no podem dir que l'Ajuntament de Moraro no coneixia com funcionava això, perquè ho sabia perfectament. El projecte era un gran projecte de dues fases i estaven, i quan va arribar el tripartit estava tan avançat que no era viable tirar enrere. Gràcies. He intentat fer una pregunta sense entrar en cap debat. L'únic que estem, nosaltres estem preguntant. La pregunta ha estat contestada. Però l'altre sobrava. Però també sobrava el fet que tu barregessis això amb el tema del tanatori quan has fet una afirmació. No, és que jo afirmo. Vinga, va. Si us sembla, passarà. Jo afirmo, és a dir, les sentències estan damunt de la taula. La sentència, els jutges estan per corregir les coses que no es fan ben fetes. Evidentment. I per tant, després, les administracions tenen l'oportunitat, perquè així és com funciona l'estat de dret, de corregir allò que no estava ben fet. Calla, que reconeixes que no has fet ben les coses. Doncs, escolta, ho tornem a dir d'una altra manera. S'està corregint una cosa que no estava ben feta. És així. Sí. Però que no hi ha cap intenció de saltar-se la legalitat, prova d'això és que cada vegada hem dit que escoltem els informes dels assessors jurídics i dels assessors tècnics de la casa. La pregunta dic que estava resposta. Hi ha una tercera pregunta. La setmana passada, bueno, començant a finals de l'altra i setmana passada, la secció local de Convergència va repartir per a la població un butlletí informatiu que s'anomena Parlem-ne, i l'article Estat del Benestar i Bona Gestió, redactat
o com a mínim signat per la senyora regidora Montserrat Pedret, va fer unes afirmacions que deien el següent. Desgraciadament tenim exemples recents que afecten a dues entitats esportives del poble que, gestionades per candidats municipals d'altres partits, han deixat uns importants deutes en abandonar la gestió feta pels darrers anys. La nostra pregunta és la següent. Quins són aquestes dues entitats esportives? Quins són els candidats? I quins partits es referia? Sí. Això m'ho preguntes com a regidora o m'ho preguntes com a militant de Convergència? És que no em queda molt clar si he de respondre això aquí o no. Home, jo crec que primer... És un bonic de Convergència. És un bonic de Convergència. Sí. Està firmat com a Montse Pedret, no com a regidora. No em sap greu contestar, però trobo que no fa cap aquí. Com que no? Algú fem a la premsa? Després que això que ho fem a la premsa? Escolta, Jesús, jo et dic el que m'estàs traient. Tu ets una regidora, ets una regidora del poble de Malanova, amb el qual ets militant d'un partit i et presentes amb unes cingles que es diuen Convergència Unió a l'Ajuntament de Malanova, per això que ets regidora, perquè t'has presentat a les cingles aquestes, sí que el títol de regidora és unipersonal. No és una cosa de les meves competències, això. El que vull saber és aquestes acusacions que fas... No és informació municipal, això. Me dóna igual si ho fas com a regidora o com a militant del partit. Com a regidora jo te demano explicacions amb aquestes declaracions que crec que són acusacions i són molt fortes. I fiquen interrogants perquè aquí... Àngels Castilla, tothom, perquè parles en plural. Clar. Regidors, entitats, partits polítics, no partits. I veig que t'he sentit al·ludir, però jo pensava que parlem de tu. Per subte de dubte, no sabia quins són. I t'has hagut sentit al·ludit que m'ho preguntes. No. Si m'ho preguntes així, suposo que t'has sentit al·ludit. Et torno a dir que no és matèria de cap de les meves competències, no és matèria de gestió municipal. Llavors, per què ho fiques? Un moment, estic parlant, deixa'm parlar. No crec que t'hagi de respondre aquí, de totes maneres no me n'amago, no m'importa dir que les entitats que han gestionat malament són el futbol i el futbol sala. Vale. I què són els partits polítics? Les persones que ho han fet ja saben qui són. No, home, ho has de dir. Disculpa, perdona'm un segon, la regidora ha de respondre com a regidora. I per tant, si això fos un butlletí municipal, seria matèria de ple. Això no és un butlletí municipal. Que fort. Això és un butlletí d'un partit polític. Que fort. I els butlletins... Si jo es posi un butlletí, ficaré el que em dóna la gana i després, si em demanem... Com si no ho poséssim. Suposo que és el que ho trobo gravíssim. Ho trobo gravíssim, aquestes afirmacions que heu fet, quan són falses. Quan són falses. I ho demostreu. És molt fort que se li... És molt fort que en menys de felicitar a la gent que desinteressadament, sense ànim de lucre, se fiquen al capdavant d'una entitat que estava destruïda, no havia ni futbol, no havia ni crios, no havia res, que es fiquin al capdavant d'aquestes entitats, ficant temps, ficant diners de la seva butxaca, ficant família per davant d'aquesta entitat, i que des de l'equip de govern, que és el que veurà, perquè és Convergència Unió, amb un butlletí fa acusacions tan greus com aquesta, és molt fort. Està tan paralitzat. És molt fort, Montse. Ho trobo desagradable. Ho trobo molt desagradable. I segona, quan se fan aquestes acusacions tan fortes, poder, com a mínim, defensar-se. Lo segon, lo del futbol sala, és mentira. Perquè si jo, si em dius a mi, que era el vicepresident del futbol sala, quan jo deixo el futbol sala, que és 2 anys abans que plegui l'una, 2 anys abans que plegui l'una, quan entro en política, deixo l'entitat, perquè no vull vincular la política a l'entitat. Vale? Deixo l'entitat. Doncs l'has vinculat... Escolta un moment, deixo l'entitat. I entra l'Eloi Mañé, com a vicepresident del club. Jo, a partir d'allí, no sé el que passa amb aquell club. No sé si el deixen bé o no el deixen bé, però ja me n'informaré. Tranquil·la, que ja me n'informaré. Ja tindré notícies de l'una, del president.
Perquè suposo que va prendre. I el segon dia, mira la clavella, i el segon... No, és que aquí, no se l'heu dit, és que no sé què, és que... L'altre senyor Miguel Abella, i m'agradaria que com a alcalde que ets, deixessin amb aquella persona poder intervindre i defensar-se de les acusacions. Perquè estos temes se tracten a les entitats, no als ajuntaments i als partits polítics. I vosaltres heu fet amb aquestes acusacions un mal tan gran, ara ja sé per què li vau ficar tantes traves amb això, però podeu treure-ho en campanya. No sé quines traves. Sí, traves, i te'n puc explicar unes quantes, Ferran, de traves. I tu les saps. No sé quines traves parles. Te'n puc explicar unes quantes de traves. Traves a què? De traves al futbol. No me respondràs. Estem entrant en un terreny que és molt llarg i que no puc parlar en primera persona perquè he tingut i vaig tindre més d'una i més de 5 reunions per aquest tema, intentant sempre millorar les coses, i escolta, a vegades doncs, és complicat. I només dic que la regidora ha de respondre de les seves tasques com a regidora, tot el que sigui, no, ni fort ni fluix, tot el que correspongui a altres àmbits no és este ni lloc ni el moment perquè es pugui discutir. Alguna, no hi ha cap pregunta més? Gràcies. No venti més assumptes a tractar, s'aixeca la sessió.